nosotros soñábamos con morir en Rusia. Tengo un chaleco moral. La revolución se tiene que hacer de seguidita, de seguidita. Les mans a la masa. Nosotros, los que no tenemos nombre, los que no tenemos orgullo, los que somos una más. Bona nit, benvingudes a aquest espai de materialisme i lluita de classes a la ràdio. Aquest és un programa per compartir els conflictes que protagonitza la gent com tu, perquè l'actualitat passa per organitzar-nos. Els que tenen el poder fan les seves notícies i nosaltres us expliquem les nostres. Bona nit, Isarn. Bona nit, què tal? Com esteu? Pues molt bé, setmana que ha estat calenta, Jo vinc de les vagues que s'han fet dels docents, de totes les vagues de l'educació, i estic bastant content de com han sortit, tot i que avui us porto un altre tema, que serà el tema del Sàhara, perquè Déu-n'hi-do també la cua que ha portat tota aquesta traïció que ha comès el PSOE, i m'interessava parlar d'un tema que ara mateix està tan candent i que em sembla molt important. Què ens portes tu, Isarn? Doncs jo vinc content i cansat aquesta setmana, perquè setmana cansat, llarga. sí, ha sigut llarga, dureta, però molt bé, molt bé. A tope amb lo de les vagues d'educació, que han sigut molt potents. Semblava que no ho serien el dia següent, perquè, ostres, són molts dies de vaga i cada dia ens han donat una alegria per la que seguir treballant. I jo avui parlaré de la campanya Operation Solidarity, que s'està llançant per ajudar a la gent i a l'alternativa d'esquerres a Ucraïna, la gent organitzada d'esquerres, i com que tothom parla d'Ucraïna, doncs venim a llançar alguna cosa que ens Mira, m'agrada que portis un tema concret, que no es parli en general d'estratègies geopolítics, de gent que juga al risc, sinó que parlem de a veure què passa en concret, què passa allí, a qui es pot ajudar, que em sembla molt important. I Josep, em sembla que hi ha novetats respecte a la secció, si no m'equivoco, portes alguna cosa nova. Bueno, bona nit, Joel Isarn. Ja em coneixeu, sóc una persona inquieta i em costa comprometer-me amb les coses, i la meva secció fa un viratge, i avui, recuperant la vocació que tenia aquest programa i que va perdre de treballar qüestions històriques, començaré a parlar sobre manifestos polítics que han anat apareixent al llarg del segle XX i potser del segle XXI també. Recuperant les arrels. Semblava que això s'havia esfumat, Més les mans a la massa que les mans a la massa actual. Anem amb la nostra falca preferida de contrabanda. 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 91.4 FM Barcelona, qué bonito. Us saludem des de Ràdio Contrabanda, com sempre, que és una ràdio lliure amb més de 30 anys d'història, un col·lectiu autoorganitzat, i ara mateix ens trobem a l'estudi aquí a l'Ateneu Enciclopèdic Popular, al Raval. Emetem per ràdio al 91.4 per la freqüència modulada, per Barcelona i també per Rodalies, recordeu, i des de la resta de Catalunya ens podeu escoltar per internet en directe a la nostra web, contrabanda.org, i també podreu recuperar els programes a la nostra pàgina de Les Mans a la Massa, lmalm.contrabanda.org, des de la qual us distribuïm tot aquest treball contrabandista, iVoox, YouTube i la resta de servidors que vosaltres utilitzeu. Tenim preparats tots els aparells per la vostra participació en directe, que de moment, pel meu plor interior, no tenim el nostre telèfon soviètic, però bueno, ens podeu trucar a nosaltres al mòbil. Ja... Jo l'he endollat, la llum verda però penso que encara no funciona. Estem fent l'acte de fe. Em sembla molt dir, amb aquest telèfon d'oficina, dir-li telèfon soviètic, però... Et convido un dia a mirar el que hi ha a sota, perquè hi ha tots uns aparells que van des d'aquest telèfon, que realment és d'una oficina dels anys 70, no ens enganyem. Total. Una espècie de sèrie de televisió dels anys 70, però el que hi ha a sota, la llum verda aquesta, estem parlant de material soviètic. El que té a dins, l'estructura.
Vale, doncs... Bé, comencem amb la secció que ens portes, Isarn, amb la secció internacional, i per tant hem d'escoltar el que és la millor versió de la internacional de la història, segurament. Doncs avui, com he dit, seguirem una mica amb el tema d'Ucraïna, perquè ja sabeu que aquí a les mans a la massa hem intentat aprofundir una mica també a nivell teòric, com intentem o com creiem que ha d'intentar reaccionar a l'esquerra revolucionària i sobretot les opinions antiautoritàries davant d'una guerra d'invasió, clarament, contra el poble ucraïnès. I avui concretem tot el nostre treball militant i tot el que hem anat parlant sobre Ucraïna aquests dies amb el llançament d'una campanya de solidaritat, de donar suport polític, material, mèdic, militar a l'esquerra ucraïnesa que s'ha organitzat a la defensa territorial i que la configurem fonamentalment persones que són militants d'esquerra i que intenten defensar el seu país davant de la invasió i no morir a mans de totes les forces contrarrevolucionàries que hi ha a nivell intern. Llavors, llancem oficialment la campanya Operation Solidarity des de Lluita Internacionalista, juntament amb la Unitat Internacional de Treballadors i Treballadores, quarta internacional. I us explico una mica el que és. El títol de la campanya és Operation Solidarity i això s'organitza des dels propis militants d'esquerra ucraïnesos i tota la seva perifèria fora del país, i aquesta campanya és per donar suport a la gent que està organitzada dintre, que està organitzada tant en tasques militars, a les defenses territorials, com ja he dit, en tasques humanitàries, en tota la mobilització de refugiats a nivell interior, i també en tasques de suport logístic cap a la gent que lluita i cap a la resta de gent organitzada, no? Llavors, qui som, d'alguna forma? L'Operació Solidaritat és una xarxa voluntària antiautoritària organitzada durant la guerra per ajudar totes les forces d'esquerres de la societat conjuntament per contrarrestar l'agressió imperialista contra Ucraïna. Aquesta l'agressió de les forces i de les tropes de Putin contra Ucraïna. Què fem? Doncs la idea és que recaptem ajuda i fons per a les polítiques que lluiten, per a les persones, que lluiten en la defensa territorial i per les seves famílies, per ajudar els i les refugiades i per donar suport a les iniciatives de base d'esquerres que uneixin les persones per un objectiu comú. Amb aquests fons es compren i entreguen ajuda humanitària, l'equipament militar de protecció i els subministraments mèdics més necessaris per ara mateix a Ucraïna. En les nostres publicacions diàries també podeu veure al web de operationsolidarity.org, operation-solidarity.org, també podeu treure una idea bàsicament de tot el que es fa en aquesta campanya. Vale, Isarn, arriba el públic. Tenim públic. Invasió de camp! Això és el que més ens agrada aquí a les mans de la massa, per això parem, perquè realment, moltes gràcies per venir. No ens hem esperat, és de mala educació no esperar el públic, però... Tothom està convidat. Bé, com anava dient, estava presentant la campanya Operation Solidarity d'ajuda a Ucraïna, el suport polític i material a l'esquerra dins aquesta resistència ucraïnesa, i la idea és com tu pots participar en aquesta campanya que estem llançant, no? Doncs, per exemple, una forma de fer-ho és intentar organitzar xerrades, que això seria una part de suport polític, que doni la versió de l'esquerra ucraïnesa i expliqui la seva situació davant d'aquesta guerra i quina lectura en fan, i també d'altres tipus d'activitats que donin, que en aquest cas defensin Ucraïna i donin veu a les organitzacions aquestes d'esquerra, no?
Després també hi ha una altra part, que és la de recollir fons per comprar uns kits de primers auxilis. I amb això ens referim a tot el kit que volen portar o que estimen que és necessari per poder fer els primers auxilis a la gent que està al front o a la gent que vindrien a ser un tipus de tisores especials, unes gases i alguns polvos. Ara no us ho explicaré, però tenim aquí tot un kit en el que hi ha inclús alguns sprays, pel que es denomina les primeres hores i el moment més dur abans de poder ser atès en un hospital, no? Per poder parar hemorràgies, coses així. Llavors, d'alguna forma, la xerrada, aquesta campanya comença avui aquí, també hi ha altres companys que l'estan seguint des de, per exemple, Vallecas, i després també hi ha altra gent que l'està seguint a nivell de Portugal, Turquia, França, Itàlia, també hi ha gent a Alemanya que està en aquesta campanya, Polònia, bé, tot el que és la zona implicada en el conflicte també. Bé, llavors, ara em quedaria, que ja us demano, saps, el punt de permís per poder fer això, la declaració política al respecte. No sé si el que preferiu és que intentem entrar una mica a la discussió de la situació que volíeu comentar sobre Ucraïna o de com està ara la idea que hem anat parlant en aquests programes. Vale. Jo prefereixo que facis la declaració política i després parlem, perquè sí que he de dir que ahir va haver una taula rodona al mateix Ateneu on som i també es va debatre aquests temes, i com que hi ha posicions diferents dins dels sindicats, dins dels col·lectius, dins de tots els espais llibertaris, penso que veiem a veure què és aquesta declaració i a veure quines conclusions. Jo ja us dic que no em mullaré. Jo crec que és un tema, jo estic d'acord amb tu, Joel, perquè a part és un tema que està portant molt debat dintre de l'esquerra i particularment aquí a Catalunya i a l'estat espanyol també, però a la resta de l'esquerra a nivell mundial, i creiem que hi ha posicions que estan arribant a un punt de reaccionari molt important ja. Bé, des de lluita internacionalista tenim clar que cal fer costat a la resistència ucraïnesa contra aquesta invasió russa. Juntament amb la nostra organització internacional, la UIT, Quarta Internacional, ens hem implicat en aquesta crida internacional de donar suport a Ucraïna i en aquesta campanya Operació Solidaritat. L'objectiu és fer arribar el suport polític i material d'organitzacions antiautoritàries, antifeixistes i revolucionàries d'Europa i de la resta del món per construir un moviment de solidaritat internacional amb independència de classe. Estem en contra de la OTAN, però a diferència de gran part de tota l'esquerra europea que fa servir estar en contra de la OTAN per no posicionar-se en el conflicte, nosaltres entenem que no hi ha cap tipus de justificació per una agressió imperialista com la que està fent ara mateix Putin a Ucraïna. Ens considerem que això és injustificable des d'una perspectiva de classe treballadora i no podem assumir un rol passiu davant de tot això. L'Operació Solidaritat bàsicament és una campanya de solidaritat internacional que la impulsem des de diversos corrents d'esquerra antiautoritària i que dona el suport a la resistència ucraïnesa, que bàsicament s'ha organitzat a través de les defenses territorials. És evident que hi ha un exèrcit regular ucraïnès al que la OTAN dona suport, però també hi ha tot un allistament popular que forma el que s'anomena les milícies territorials, que estan integrades dintre l'exèrcit, però que formen part bàsicament de reclutament popular i de gent que es presenta per ajudar. La crida que fem no només és a persones individuals, sinó que també és a organitzacions sindicals, del moviment obrer i també del moviment popular i a les organitzacions d'esquerra, és a tothom. I bàsicament el que es demana és aquesta unificació de termes en que s'ha de tindre clar que les tropes de Putin han d'anar fora, s'han de retirar, el suport a la resistència del poble ucraïnès i sobretot també entendre que hi ha d'haver un no a la OTAN i anar en contra de la política d'intervenció que té la OTAN als pobles. Bàsicament creiem que totes les organitzacions que vulguin dir-se d'esquerres o que es reclamin del moviment revolucionari i popular han de denunciar aquesta agressió i llavors nosaltres també pensem que la forma de lluitar contra això és donar suport a totes les mobilitzacions i manifestacions que estan havent tant a Rússia com a dintre d'Ucraïna, veient-les amb ciutats ocupades on la gent està sortint als carrers a mobilitzar-se contra l'ocupació. I bàsicament
entenent que aquest rebuig s'ha de fer sempre des d'una posició d'independència de classe i de no ingerència també de l'imperialisme nord-americà i europeu a través de la OTAN a Ucraïna. Un exemple que a mi em sembla molt gràfic per explicar això i que, per exemple, quan tots estàvem en contra de la invasió nord-americana a l'Iraq, ningú que estava en contra d'aquesta organització defensava Saddam Hussein. Però no per això no estàvem en contra de la invasió a l'Iraq. No ens agrada Saddam Hussein, però jo crec que ja s'entén bastant bé. I, evidentment, recalcar que no hi ha cap tipus de suport ni de confiança en el govern capitalista de Zelensky. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que la campanya queda presentada. Us convoco a tots a participar de la seva organització, de veure com ho tirem endavant i bé, i d'informar-nos sobre Ucraïna. Molt bé, és el que et comentava abans, em sembla molt important portar propostes concretes, més enllà de tot l'ampli ventall de gent que opina sobre el tema, per poder-se això, enfrontar amb idees que poden tenir conseqüències i que tenen a veure amb la gent que està a Ucraïna ara mateix, cosa que és el que em sembla més important, perquè ahir que veníem de fer aquesta taula rodona on hi havia diversos col·lectius del moviment llibertari, sindicats, però també Ateneu i altres espais. Clar, hi havia aquesta visió que crec que no és el primer cop que passa, és més, crec que es repeteix moltes vegades quan passen aquestes coses, que és aquest dubte entre la posició, que és una posició, a més a Espanya, amb tot el que ha sigut històricament, des de la dictadura, la transició, del moviment antibèl·lic, antimilitarista, del bagatge que porta la gent aquí, que, clar, nosaltres teníem un exèrcit terrible, 40 anys de dictadura, és a dir, aquí hi ha una gent amb un històric acumulat, que estan aquests col·lectius, que el que opinen en el fons és que qualsevol guerra és dolenta i que qualsevol arma que tu agafes, l'agafes en el fons per disparar contra una altra persona, no? Que segurament està en unes condicions econòmiques similars a les teves i que forma part de la teva classe. Això, hi ha aquesta posició, jo crec que ahir, per exemple, quan estava amb aquesta taula rodona, hi havia gent que tenia aquesta posició, però el problema és que aquesta posició és molt abstracta. És molt abstracta i clar, tampoc respon a les necessitats del moment. No respon, per exemple, a les necessitats que pot tenir la gent que està resistint a Ucraïna. Llavors, jo era més de pensar que potser el que hauríem de veure és què està fent ja el poble ucraïnès, no? Veure què estan fent ells i no des d'aquí decidir en base a uns ideals abstractes, perquè en el fons, no? Si algú també tenia el moviment llibertari és al no necessitar ni partits polítics ni necessitar entrar al Parlament, una certa honestedat, una certa manera de fer que tingués a veure amb considerar la gent normal, la classe treballadora com a gent que possiblement no sigui nazi, com a gent que possiblement li interessi autoorganitzar-se, pues clar, al final dius, anem a veure què hi ha allí, i allí hi ha molts moviments, hi ha abans, des del Maidan, segurament, que va sortir, que podríem dir que ja va ser un moviment 2013-2014 en el que va haver, diguéssim, els va pillar una mica despistats, desprevinguts, tant al moviment antifeixista en general com al moviment llibertari. Però a partir d'aquí hem de considerar que Ucraïna és una societat complexa com la nostra, no? I llavors, també, perquè senten veus a vegades, no?, de gent que diu, és que clar, a Ucraïna hi ha molts nazis, i dius, bueno, dispensi, però a Catalunya i a Espanya en general no n'hi ha cap, aquí no en tenim cap. Clar. El que passa és que aquesta gent s'ha sabut organitzar, i des que va començar la guerra, si la donem per començada amb el Maidan i tot la qüestió del Donbass i Crimea, van saber tenir una posició molt més unitària i després van rebre moltíssim més suport que la part llibertària i la part antifeixista. Per tant, jo veig aquestes dues posicions, una posició més concreta, més micro, diguéssim, no? Aquest anàlisi de defensar aquesta ajuda, jo personalment, i crec que hi ha part del moviment llibertari, com vam veure ahir, que també estava per això, per a mi és la posició que prendria, com s'ha pres a altres llocs, perquè no hem de anar tant amb els ideals, sinó veure què fa la gent, i penso que l'anarquisme del segle XXI no és un anarquisme ni tan sols europeu, o sigui, penso que està al Kurdistan, està amb els zapatistes, està amb altra gent, que també hem de deixar de ser una mica pedants amb aquests temes, i a partir d'aquí veure el que fan, o és que nosaltres haurem d'aquí assenyalar que la gent s'organitza o no. Tu ja pots dir el que vulguis, la gent s'ha quedat i mostra és el que li està costant a Putin
fer-se amb el país, no? Que està una mica entrampat. Jo és que entenc que això que estaves comentant, i penso que és molt interessant pel debat amb els pacifistes i pel diàleg amb tots els pacifistes, sobretot del moviment revolucionari, que partint de que a les guerres mor gent de classe treballadora, no hi ha res pitjor que una guerra, res més que no la pau del cementiri. És a dir, el que sí que no pots ser és arribar al punt de no poder-te defensar davant de l'agressió, de la invasió, del fet de ser exterminat com a classe o ser exterminat com a nació. O sigui, al final no estem parlant d'una situació de guerra interimperialista, estem parlant d'una agressió directa de Rússia a una semicolònia com Ucraïna, i estem parlant del dret a l'autodeterminació del poble ucraïnès. Penso que darrere hi ha un cert fracàs de l'internacionalisme en el segle XXI, un cert fracàs de no saber qui són els teus. Clar, els nazis i els feixistes sí que tenen internacionalistes, i Ucraïna s'ha convertit en el lloc de reunió de tota l'extrema dreta europea des de que ha començat la guerra, i de tota l'extrema dreta russa. El gran problema és on està la solidaritat d'esquerres, com enfortim la resposta. Absolutament, és que això al segle XX, que a més, a veure, hi havia la Unió Soviètica, hi havia tot un altre joc geopolític i tal, però en el fons, més enllà d'això, inclús dins del moviment llibertari, s'entenia que bueno, les revolucions, la gent hi anava allí, hi havia certa confiança en això, en les insurreccions, es dona aquest suport. Ui, que cau el cartell de contrabanda. Aquest estudi s'està despilfarrant com si estiguessin amadors. Estem convertint aquest estudi en el que era l'anterior, a poc a poc. T'imagines que l'anterior estudi, aquella bellesa d'estudi, va començar així i després va... Vale, no, el que deies això, que al final el que em sap més greu és aquesta desconfiança de dir i si realment els ucranians, i si són nazis? Si no coneixem a ningú, si no estem organitzats, si és que això em sap un greu, no? I ara que diuen que l'ensaladilla russa ja és ensaladilla de Kiev i no sé què, i aquesta com desconfiança cap a la gent en general, no? Quan és l'únic que ens queda, si és que què ens queda? Les declaracions dels polítics, si l'altre és basura, si ho veiem en tots els àmbits. Confiem una mica amb la gent que està allí. El que sí és la guerra per la guerra és tot l'augment de pressupostos militars que està destinant la OTAN i tot el regal que està fent Putin a l'hora de donar-li qualsevol excusa a la OTAN per enfortir-se militarment i augmentar la pressió a les economies, que veníem d'una crisi, que veníem del Covid, que evidentment... O sigui, això és la guerra per la guerra. El que no ho és el dret a la defensa de la classe treballadora. Ja veurem què fa la CGT també amb aquest tema, perquè... Hi ha controvèrsia. És que és normal, sempre hi ha hagut, perquè al final l'anarquisme sempre ha tingut un to de despreci absolut. Potser ho veiem, per exemple, amb el tema que ens portes d'aquest manifest, no sé si va més per allí, però despreci absolut cap a agafar les armes i cap als estats. Ara, clar, és que el món en el que vivim potser no és un món en el que puguem viure lliurement en comunes. Seguirem parlant de la resistència ucraïnesa perquè realment el poble ucraïnès està resistint i sembla que no poden. La gent no s'adona del poder que té, la gent no s'adona del poder que té, la gent no s'adona del poder que té. Doncs llavors, Joel, amb què ens animaràs ara? Perquè... Doncs la música és la música de les lluites quotidianes, perquè el que us porto és un tema que en el fons està relacionat al nostre territori i sobretot al nostre estat, que és l'estat espanyol. Per tant, no seria ben bé internacionalista, tot i que evidentment té alguna cosa d'aquestes. No? Ja és quotidià del temps que fa que dure, no? És quotidià per això, de lo crònic que és, no? de que la gent inverteix la seva vida quotidiana en això. Anem a escoltar un moment, un àudio de 15 segons, ara veureu, a veure si, jo crec que amb l'àudio entendreu perfectament del que parlarem. Pero no quiero dejar de abordar, señorías, en esta cuestión directamente en fin, que ha movido muchas sensibilidades, como es la cuestión del Sáhara Occidental. Y cito textualmente: en ese sentido, España considera la propuesta marroquí de autonomía presentada en 2007 como la base más seria, creíble y realista para la resolución de ese diferendo.
Molt bé, la base més sèria, realista i creïble És que el realisme és és tota l'excusa la dels fills de proposta puta. del Marroc. Bé, teníem aquestes declaracions durant aquesta setmana i una mica ja de la passada, però és que han anat molt lents, va tirar la bomba Pedro Sánchez dient que apostava per la via marroquina a la resolució del conflicte saharaui, que és el que vinc a parlar a la secció d'avui, i han tardat una mica perquè inclús el propi PSOE està que no està, de, oi, però ja som tan fatxes, no sé, llavors anaven trucant internament fins a que Pedro Sánchez va ja anar a Ceuta i des de Ceuta pues ja va dir, pues sí, la veritat és Però que... estan entrenats al PSOE amb això, jo crec que ja s'han recuperat. Ja, igual inclús ja ells mateixos deien, deixem passar, és tan fort el que hem dit que deixem passar un temps així fent veure que estem reflexionant alguna cosa, no? I anava per allà, i per mi ho he de dir, que és un tema que el porto, i mira que hi ha hagut també la vaga de tot el tema d'educació i tal, però el porto de la ràbia que em fa. Sí, és que em sembla una cosa important i que clar, tenim ja tantes coses al món que potser no estem parlant tant d'això, però em sembla que afecta a moltíssima gent de cop i a més em sembla una vergonya. Llavors el que proposo, tot i que en realitat vam estar explicant en algun moment de les mans a la massa el tema del conflicte saharaui, el que proposo és fer un petit resumit, un recorregut històric de com s'ha arribat aquí i després sobretot parlar de l'actualitat i del que significa que Pedro Sánchez hagi dit que és... em fa molta ràbia l'adjectiu és lo més seriós. Què vols dir amb això? Quan algú et diu és que la meva proposta és la més seriosa, que m'estàs tractant de pallasso? O sigui, fins ara els 40 anys que s'estaven portant fent altres coses, aquí hi ha un punt que... Jo tinc una creuada contra el terme realista aquí. El realisme i la seriositat. Si és una de les dues coses, doncs tens al final el feixisme, jo crec. No sé. És així. L'estefalismo. Bé, a veure, tothom es situa perquè, sabem, no? El Sàhara Occidental és un territori costaner situat entre el Marroc i Mauritània, a l'altura més o menys de les Illes Canàries. Estan molt a prop. Parlar del Sàhara Occidental és parlar de la relació entre el concepte de descolonització i l'estat espanyol. La Declaració de les Nacions Unides de l'any 1960, aquest és el punt més enrere que anirem, tot i que podríem anar una mica més, va donar lloc en aquests anys de les Nacions Unides i de les cartes aquestes de descolonització a múltiples processos descolonitzadors a tota Àfrica. A principis de la dècada dels 70, Espanya era un dels pocs estats que seguia mantenint el model colonial. Estava Franco allí morint-se, no? Estava ja... Bueno, morint-se agradablement. Un cop a patir, no? Però estava... Ai, tal... I allí era un moment en què la resta d'estats neocolonialisme i tal, però és veritat que havien fet certs passos dins de la ONU per fer una mica el paripé. Però Espanya no. Espanya havia dit, estem en dictadura, no passa res. Què passa? Que al Sàhara Occidental ja es comencen a olorar que com que són un territori molt ric en recursos, el Marroc potser els voldrà, no? Que és l'altra gran potència d'allà. I neixia en aquesta època, per donar un altre actor important que arriba fins avui en dia, neixia el Frente Polisario, en aquests anys 70, amb un programa de tall socialista, panàrab, influenciat per l'Argèlia de Boumediene i l'Egipte de Nasser, que avui en dia potser la gent no coneixerà tant, però que, jolín, durant els anys 70 aquesta gent era la bomba, no? Eren molt coneguts. I el Marroc, que portava uns anys fregant-se les mans, realitza, i és una data molt important pel poble saharaui, el 1975, el que es coneix com la Marxa Verda. I què és la Marxa Verda? Molt senzill. Simplement és inundar de població marroquina el Sàhara Occidental. El seu pla és que arribaran a portar prop de 400.000 persones en aquest territori. I Espanya aquí va fer el ridícul en el seu moment, en aquest 1975, no només a nivell militar, que semblava allò una pel·lícula de Berlanga, sinó també a nivell diplomàtic. Perquè, de fet, al cap de res, al febrer del 76, ja havia entregat tot el Sàhara, en part a Marroc, inclús a Mauritània. O sigui, aquesta va ser la visió descolonitzadora d'Espanya, que va ser passar absolutament de la Carta de les Nacions Unides, la qual es complien totes les primeres potències colonials, diguéssim, del moment, i tirar-se al silenci. Bueno, estava Franco per allí agonitzant, bueno, ja havia mort aquí, estava refent-se, estem a la transició. Explica'ns una mica més sobre el tema. És que, Déu-n'hi-do,
Vale, què més? El 1900... Vaig ràpid, ja ho he dit. Però el 1988, tant el Frente Polisario com les forces armades reials veuen la situació com a estancada i llavors es troben en una situació que ja porten 12 anys de guerra i la cosa no es decideix. I aquí entra, per primer cop, ja el secretari de la ONU, que es reuneix amb el Marroc, i la monarquia alauita, la marroquina, que accedeix a celebrar un referèndum. Però aquí comença el problema, i això és important el que ha dit Pedro Sánchez, perquè la via marroquina en aquell moment i fins avui en dia era fer un referèndum però comptant a les 400.000 persones que havien portat des del Marroc. Per tant, inundació demogràfica, i a veure què voten les persones marroquines que han vingut. Òbviament pues votaran lo que els diran. A partir d'aquí, una altra data important era el 91, en la que es crea les missions per a complir aquest referèndum del Sàhara Occidental per part de la ONU, que es coneix com la MINURSO, i a partir de llavors tenim observadors internacionals pendent del conflicte i que de fet s'acabarà a partir del 91 en aquesta dimensió bèl·lica de guerra de guerrilles, que per cert el Sàhara no anava tan malament perquè són els putos amos al desert. O sigui, aquesta gent era molt poca gent, però resulta que eren molt bons en aquesta estratègia de guerra de guerrilles, el Che, la influència cubana i tot això. Per tant, a partir de llavors no tenim en si un conflicte armat, no? Aquest vindria a ser el resum. I què tenim llavors? Tenim el mur més llarg del món, cosa que no molta gent coneix, que està allí, pagat per Estats Units, i Kissinger, que és aquest personatge sinistre de la història dels Estats Units, de Llatinoamèrica i també del Marroc, que és el gran aliat dels Estats Units, i d'altra banda també tenim, a partir del 91, la pura realitat horrible de supervivència de la gent saharaui, tant dins del territori ocupat per Marroc, que és el Sàhara Occidental, com la gent que, fugint del napalm de les bombes, des del 75, s'ha refugiat a Algèria, que és enemic així una mica històric del Marroc i tal, i arriba allí als camps de refugiats que avui en dia existeixen. Vale, ja està, simplement aquest era una mica el resum històric. S'ha de dir que és veritat que els últims anys hi ha hagut un repunt de la tensió, perquè en el fons aquest conflicte seguia latent i no s'ha arribat a cap conclusió. Què ha fet la ONU? Us sorprendrà, però el que ha fet és informes, burocràcia, paperassa, bones intencions, inclús algun copet a l'espatlla, un cop va celebrar l'aniversari d'algú que era saharaui, però a partir d'allí no ha fet res més. I què ha passat? El que ha passat, i per això estem parlant d'aquest tema, és que Pedro Sánchez, en una cosa que no era ni tan sols necessària, ni d'actualitat, ni havia hagut cap moviment especialment bèl·lic per part del Sàhara, sense cap excusa, decideix que en realitat tota la raó la tenia el Marroc. I aquí hem de parlar d'una cosa que em sembla que el Josep també volia recuperar en algun moment, que és, primer, la mentida deliberada i insultant de Pedro Sánchez, perquè el tio, quan compareix, diu que en realitat la via que ell assegura, que és la del Marroc, està perfectament en concordança amb el que diu la ONU i la MINURSO i les nacions de la ONU. Però que no, és que no és així. O sigui, és que realment la ONU porta 40 anys explicant-los que el que han de fer és un referèndum amb els saharauis i tal, i el tio surt a la tele dient-te, però la mentida del 10.000, que és dir-te que no, que la via marroquina sempre ha estat la via de la ONU. La via marroquina, que en resum ve a annexionar-se aquesta part del Sàhara, no res més que això. I a mi això em sembla, o sigui, que et puguin mentir a la cara d'aquesta manera, fa molta ràbia. El gobierno más progresista de la història. Sí, això ho vam parlar l'altre dia perquè ja sabeu, bueno, quan vam fer aquells programes que estàvem només l'Isern i jo, que tu estaves a Mèxic... Els clandestinos, se'ls coneix. Exactament, els programes clandestins... Se'ls coneix com a clandestins. Diguéssim que el leitmotiv d'aquells programes que jo tractava va ser la qüestió del secret, la qüestió del secret públic, que és un tema que interessa bastant des de l'antropologia, perquè d'alguna forma el que s'entén és que nosaltres no desconfiem dels desconeguts perquè pensem que possiblement ens faran alguna cosa dolenta. Desconfiem dels desconeguts perquè no sabem com ens traicionaran. Llavors, la confiança està basada en persones que realment sí que sabem com ens traicionaran. És a dir, d'alguna forma, el secret és un instrument per a amagar allò que
imperdonable, que impediria la convivència. Clar, aquesta és una visió molt conservadora, perquè d'alguna forma el que sobreentén és que tothom viu tranquil amb l'engany, o sigui, seria una forma molt lletja de justificar la dominació, però en moments com aquests penso en aquesta idea del secret públic, perquè clar, si Pedro Sánchez, la qüestió del Sàhara és una qüestió que ha sensibilitzat durant molts anys a la població espanyola, la cooperació està molt ficada amb això, les bases del PSOE segur que estan supervinculades amb qüestions de cooperació. S'ha creat una xarxa d'ONGs i d'ajuda humanitària als camps. Exactament. L'única resposta al territori de l'Estat. Aquesta és una altra qüestió que parlàvem l'altre dia, però bueno, al que anava. És a dir, si Pedro Sánchez sortirà dient que és una qüestió, és el més seriós i que, a part, es fa per Espanya. Es fa per Espanya, sobretot es fa per Espanya. Clar, si Pedro... Algo ha dit, Espanya. Si Pedro Sánchez digués amb les paraules exactes per què decideix posicionar-se amb el Marroc, vull dir, la gent no podria suportar que està delegant a través d'una institució política aquest tipus de violència. Seria imperdonable, no? Perquè fonamentalment l'excusa és la gestió de les valles de Ceuta i Melilla i la política migratòria que fa de pati darrere fa servir el Marroc, igual que la Unió Europea fa servir Espanya i Turquia. Sí. Per això parlava del grau de violència que implica la seriositat i les decisions per Espanya. El mal que li fa al poble saharaui i el mal que li fa a tota la gent que intenta venir a Europa. Que a part, és que després hi ha amb totes aquestes anàlisis geopolítics que fan molta ràbia, però em fa molta gràcia perquè és com tothom coincideix en que, o sigui, Pedro Sánchez fa això per una qüestió geopolítica amb el Marroc, que li controli les fronteres i no sé què, però s'acaba de ficar en contra al seu principal distribuïdor de gas, que és Argèlia, saps? Sí, en el fons estem en un costat del gas i en l'altre, no? Que estem parlant Ucraïna i Algèria. Estem entre el gas i el gas. El gas i el gas, és el que som, la gent que està al mig. Clar, aquí un punt clau, a part de que evidentment ell va sortir dient que era per Espanya. Això sí, però a veure, per a mi dos pistes sobre per què es feia. Primer, que la declaració, després de passar uns dies i de les trucadetes, a veure com ho fem i tal, sortís a Ceuta a parlar del tema. A veure, està claríssim que està relacionat amb tota la pressió i el Marroc ho ha fet 10.000 vegades cada cop. Per exemple, fa poc van acollir un membre del Frente Polisario molt important a Espanya per ajuda humanitària perquè tenia una malaltia i la sanitat espanyola el va atendre. Què fa Marroc en aquests casos? Solta gent. Si veneu cap a la valla, passeu per aquí i ja veureu com l'estat espanyol a lo millor s'ho pensa dos cops. I aquesta és la política de Marroc. I d'altra banda, l'altra pista també, ja no només com a Espanya sinó com a Europa, és que també tenim a Borrell, a Europa, o sigui, hem de parlar de que tenim un nivelón, És Borrell el Sí, Borrell, clar, és que tu intentes ser seriós pensant les coses, saps? Tu vas fer el teu, has fet algun anàlisi i tal, però després te ve la imatge de Borrell, saps? I és que no saps què dir, però la Unió Europea, al minut 1, quan encara inclús hi havia aquí polèmica i tal, ja estava dient, no, si Pedro Sánchez té tota la raó, si m'ho ha tret de la boca i tal. Per tant, aquí segurament hi havien hagut trucades per la Unió Europea perquè al final també paga el que és la política exterior de la Unió Europea, que vol dir ficar valles i tot aquest tema, no? Per tant, hi ha aquests temes. Però d'altra banda, és sorprenent lo d'Algèria, perquè li dona el gas a Espanya, i llavors, clar, Algèria diu, a veure, però no sé, podries fer el mínim detall d'informar-nos d'alguna cosa, tenir-nos en compte, i Espanya diu, pues mira, realment el que estava pensant és que el gas que ens portes el portarem de tornada cap al Marroc, no sé si et sembla malament, el teu enemic de tota la vida i tal, i Algèria està com dient, a veure, però què està passant aquí? Llavors, jo no acabo d'entendre ja la política que fa l'estat espanyol i en general que es fa, o sigui, què fan els polítics? Cap la possibilitat que Pedro Sánchez hagi vist la caseta que té com se diu, el Morrazos, Felipe González, que dona a la platja i tal, i hagi dit, hosti, el gas d'Espanya no és tan important com tenir aquestes vistes a... Pot ser, Podria ser que al mig estigui Felipe González. Clar, ara els han fet un sàndwich de traïció que de Felipe González que va vendre directament al Sàhara quan ell anava a fer-se fotos i tal, i després Pedro Sánchez, no? Han fet aquest lapse de temps per parar la guerra i que mentrestant els hi anessin menjant la trucadeta, el Morrazos, Yayo, vente pa' acá, echamos un porrito de jallo en la playita. Arena, donde hay arena igual hay cal, també. Hòstia, tio.
Hòstia. Pensaria... M'ha fet venir al cap quan ho dius la cançó del Bad Bunny de Si hay sol hay playa. Jo m'imagino així, Pedro Sánchez. Si hay playa y alcohol. I estan ahí com... És que, en fi, és que ni l'Aznar s'havia atrevit, ni el PP s'havien atrevit a dir que Marroc tenia la raó. Jo ja no sé. Estic una mica perdut ja. I sembla que no vulguem parlar, però on està aquí Izquierda Unida, el PCE? Bueno, pues a mi s'ha repicant, se manifesten i estan al govern, jo això no entenc res. De Podemos no en cal parlar, però hòstia puta, és que és molt animal que la direcció ho faci i ja és una traïció molt gran. Que no hi hagi cap tipus de repercussió per part de, almenys, intentar sortir del govern. No em calentis amb això, que me volia preparar lo del Sàhara i quasi me veig el programa aquí del Pablo Iglesias, aquell que ara ha tret, que és un tio que és vicepresident del govern i ara se'n va fer un programa alternatiu per parlar-te de la visió, no sé què. 10 segons i quasi me moro ja. O sigui, fins quan pot merdejar Podemos? O sigui, pot estar el govern i a la vegada ser l'oposició? És possible això? I a la vegada ser el carrer? No sé. És com la CUP també, que es va presentar l'altre dia com a mediadora entre la patronal, o sigui, la Generalitat i els mestres. Va ser bastant interessant això també. En un món surrealista. Bé, aquest és el tema saharaui. Jo estaré molt pendent perquè és que em preocupa realment de què pot passar, perquè és que si Marroc se calenta aquí pot haver un genocidi i és directament responsable l'estat espanyol. I en part a veure com la gent s'organitza aquí també, no? Perquè una altra vegada tornem, ja per acabar el tema, al mateix dilema que en part passa a Ucraïna, en part podríem dir que fins i tot, no tant al Kurdistan, amb els tapacistes i tal, és que són autoritaris i al Frente Polisario, que ve d'una tradició marxista-leninista, tal, els ajudem, no els ajudem... Jolín, en algun moment ens haurem de posar d'acord. No sé com passarà, però en algun moment haurem de començar a fer alguna cosa. És complicat. Il Divo. Il Divo. Per cert, això es diu com a mi. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Libre, ay. Qué desastre si tú te vas. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Bé, doncs com he avisat al principi del programa, vinc amb material nou i el que faig com una introducció del que aniré fent en els següents programes, però jo el que vinc a portar són propostes polítiques heterodoxes, és a dir, d'alguna forma el que ve de la tradició que es va englobar amb el que es coneix com els socialismes utòpics, que socialismes utòpics van ser utòpics perquè de sobte va arribar el marxisme, que suposadament era el marxisme científic, i els altres llavors, doncs, utòpics, no? Bé, una pena. Avui vinc a parlar-vos d'un manifest, assaig fantàstic escrit per Leo Tolstoi. És un autor que no requereix massa presentació, però sí que dirà alguna coseta. Heu de pensar que Tolstoi va viure... El manifest es diu Contra aquells que ens governen. I d'alguna manera és com el text referent d'una posició política amb la que jo m'identifico, no és especialment popular i aparentment contradictòria, que és el que es coneix com l'anarquisme cristià. I bé... Jo si no hi ha alguna religiós, jo ja no escolto, saps? Tolstoi és una figura complexa, amb moltes contradiccions, és un senyor, és un aristòcrata, però al mateix temps va tenir unes posicions molt radicals en algun sentit, no? És una persona que va viure gairebé la totalitat del segle XIX i la primera dècada del segle XX, llavors, diguéssim, que va reconèixer, penseu que la modernització a Rússia va ser diferent que a la resta d'Europa, llavors va viure com el final del servilisme i, diguéssim, a punt del que seria la revolució bolxevic, no? És com un testimoni brillant d'aquest moment històric, no? I de fet aquest assaig el que fa testimoni és això. Ell comença amb una anècdota de que ell va veure, li expliquen que hi ha uns treballadors que treballen 36 hores seguides, que tenen una jornada laboral de 36 hores, i ell no s'ho creu, saps? O sigui, diu, bueno, s'ha acabat el servilisme i tal, com pot ser que, vull dir, ara la gent és lliure perquè treballa 36 hores, no? I va parlar amb ells, i al principi és molt maco, és un gran escriptor, no? I va parlar amb ells perquè no s'ho creu,
I clar, i els hi pregunta, i resulta que sí, que treballen 36 hores, i quan el veuen, perquè el veuen pensaran que serà una persona, que serà un jefe o un capataz o alguna cosa, li diuen del que es queixen, no és de la jornada laboral que tenen, sinó que es queixen que quan descansen estan en un habitacle massa petit i no poden dormir bé perquè han d'estar massa apretats, no? I el tio es queda fascinat de dir, hòstia, aquesta gent, vull dir, ni tan sols es plantegen el fet de que estiguin treballant massa. L'únic que volen és, quan deixen de treballar, almenys poder descansar una mica, no? I comença això, i comença a fer una reflexió de què ha passat, saps? Què ha passat? Penseu que Tolstoi, aquest és un llibre que està al final de la seva vida. Tolstoi és antiprogrés. De fet, una de les qüestions que marquen, diguéssim, el leitmotiv de les seves últimes obres és la qüestió de la finitud, i que entén que dintre d'una lògica del progrés, si tenim incorporat el progrés, acabar la vida no té sentit, perquè, vull dir, sempre s'ha d'anar a més, no pots morir-te, morir-te és contradictori amb la lògica del progrés, llavors no pots morir-te, em surt la paraula saciado de vida, saps? No pots, perquè sempre hauries d'haver fet alguna cosa més, saps? Bé, en tot cas, el que es pregunta és això, com pot ser que la gent estigui cada cop pitjor i que hi hagi noves formes d'esclavitud? Es refereix a l'esclavitud. I una de les coses de les que crec que val la pena recollir d'aquest assaig és com fa una analogia entre la justificació de les injustícies a través de la teologia i la justificació de les injustícies a través de les ciències econòmiques. Us llegeixo un tros molt breu. Durante muchos... L'edició és en castellà. Demana disculpas. Durante muchos siglos se pudieron apaciguar las rebeliones del pueblo hablando de la voluntad divina. Entraban los designios de Dios que algunos hombres fueran señores todopoderosos de sus semejantes. La dureza de los amos hallaba en tal teoría una justificación y nuevos alientos. Pero un buen día, los que estaban cansados de sufrir protestaron contra aquellas palabras y dudaron de ellas. Hoy pasa algo parecido. Los hombres de ciencia aseguran que, por la fuerza de las leyes necesarias que rigen la evolución económica, algunos individuos deben amontonar capitales y otros trabajar durante toda su vida para aumentar esas fortunas. Esperando el día prometido de la socialización de los medios de producción, esta teoría ha producido el mismo efecto que las antiguas doctrinas. Ha aumentado la dureza del corazón de los privilegiados, pero se puede notar ya que pierde crédito, sobre todo del lado de los humildes, cuyo buen sentido no está oscurecido por la ciencia. Bé, aquesta, diguéssim, és el to. Ja veu que té un to, és escriptor, té un to una mica intentant commoure, i del que, bé, ell... Les bases del que considera la nova forma d'esclavitud són tres, diguéssim que seria la propietat privada, els impostos i després les pràctiques culturals riques, o sigui, diguéssim, seria la cultura hegemònica. I el que ell proposa és acabar amb tot, és a dir, acabar amb la propietat privada, acabar amb els estats que imposen impostos i que imposen, diguéssim, regulacions econòmiques que no interessen al poble. Penseu que en aquell moment Rússia estava en moltes guerres, a la gent treballadora, o sigui, a la gent pobra se l'emportaven a la guerra, o sigui, les implicacions de formar part d'un estat eren bastant violentes. I per últim, i aquesta cosa és aquesta cosa de sensatesa una mica cristiana, també demana deixar de practicar aquell tipus de necessitats que són innecessàries. I ell insisteix molt en no beure alcohol, no comprar coses com decoratives excessives, o no fabricar armes, insisteix molt en la fabricació d'armes, aquí li interessa tot allò que s'hauria de deixar de fabricar, saps? O sigui que té tot un punt de, diguéssim, fer una petita passa endarrere. I de fet, ell, tot i que critica molt el socialisme perquè demana una forma d'estat i ell en tot moment demana abolir l'Estat, sí que agafa aquesta idea que és de Marx i que ho reconeix i que el mencionem en bastantes ocasions, de que la gent, que l'èxode rural que passa durant el segle XVIII i segle XIX, depèn de les nacions, no és perquè la gent que vivia als pobles i treballava a la terra ho va voler fer per pròpia voluntat, sinó perquè van ser forçats a través d'una sèrie de mesures liberals, a través d'una sèrie de mesures, diguéssim, coercitives, a través d'impostos, fent difícil que poguessin seguir guanyant-se la vida de treballar a la terra, no? I bé, i amb això vaig acabant, si voleu fer algun comentari sobre tot això, però el que m'agrada, perquè amb això connecto amb el que vindré a explicar als següents programes, és que Tolstoi, penseu que Tolstoi era
una figura de masses, vull dir, ja en vida. Si busqueu al YouTube Tolstoi en film o alguna així, veureu a Tolstoi fent coses que ja mola bastant, perquè surt Tolstoi serrant un arbre, Tolstoi donant... No, és heavy, Tolstoi se puja amb un cavall. Hi ha gravacions de Tolstoi. Sí. Crec que, de fet, que la primera gravació que es va fer russa se li va fer a Tolstoi. Tolstoi era una persona molt important, ja de llinatge, i diguéssim molt important en vida del que havia fet. Penseu que Tolstoi va ser nominat 4 vegades al Premi Nobel de Literatura i 3 vegades al Premi Nobel de la Pau. 7 nominacions al Nobel. Se diu ràpid. És que... No, era una persona molt... I bé, amb aquest... Si busqueu Tolstoi en film, que val la pena... Us recomano aquest assaig, us recomano l'obra de Tolstoi en general, però també veure aquest vídeo, perquè es pot veure que entre coses que fa, una d'elles que fa és morir-se, i apareix el funeral de Tolstoi, i el funeral de Tolstoi és un... o sigui, les coses que fa, una és morir-se. Apareix el seu funeral i és un esdeveniment de masses, és un autèntic esdeveniment de massa. Jo sospito que aquest home, que es va permetre escriure un llibre dient que volia abolir la propietat privada a l'Estat, s'ho va poder permetre perquè realment el poder tenia por de matar-lo, saps? Perquè, vull dir, després, òbviament, l'obra de Tolstoi va estar prohibida a la Unió Soviètica. Perquè, a veure, un tio que s'ha mort just abans de la revolució més important de la història és sospitós, saps? Sí, això no ho vull ni veure. Tu saps que Stalin va ficar un munt de bombes, un munt de mines a la tumba de Tolstoi perquè pensava que els nazis, si arribaven, pues, llavors com 2 ocells d'un tret, saps? La política de Stalin resumida. Bé, acabo. Bé, el que us anava a dir, diguéssim que Tolstoi, aquest fenomen de masses, es va convertir i, diguéssim, va arribar a la resta d'Europa i va ser molt influent amb... Ja estava connectat amb tots aquests socialismes utòpics, els falanasteris, la tornada, les utopies de retorn al camp, les comunitats lliures, les comunes, que després desembocarien, en certa manera, el que passa que després ja entre una cultura de masses nord-americana i tal, amb el que es va conèixer com la contracultura dels 70, que és del que parlaré al següent programa. Però bé, sí que a França existien els mitjans lliures, a Anglaterra també, ara no me'n recordo el nom concret, però tota una sèrie, i es consideraven seguidors de Tolstoi, o sigui, es va convertir en un punt una mica messiànic, no? Tot plegat. Aquí a Espanya, a Catalunya, disculpeu, no va arribar tant. Aquesta equivocació és dura. Va arribar el naturisme, però el naturisme és una altra cosa, està més connectat amb la Lebensreform, que ve d'Alemanya, però aquí va haver molt naturisme i molt vegetarianisme a principis del segle XX, va desaparèixer. Espero que ens portis algun manifest d'aquesta gent. Això vindrà la setmana vinent, parlaré més del cas aquí a Catalunya. I per acabar sí que dir que el que li passa amb aquest manifest, que jo trobo que és fantàstic, a més és escrit amb molta senzillesa, que el pot llegir tothom i amb molt encant, és que la proposta és molt vaporosa. La proposta de com acabar realment amb aquesta propietat privada, amb aquest estat i amb aquestes costums innecessàries és molt vaporosa. Ell el que acaba dient, en certa forma, és que cadascú es faci responsable del mal que genera participant de tot això. I en tant que es fa responsable, que ho deixi de fer, que deixi de cobrar res de l'Estat, que deixi de pagar un impost, que deixi de tenir propietats, o sigui, clar, el que fa és responsabilitzar la població d'estar fent mal, perquè ell és russonià també, considera que la gent és bona, saps? I com que la gent és bona, si li fas saber que participa de coses dolentes, si li fas entendre, si li fas arribar aquesta informació, per ella mateixa decidirà fer que les coses vagin millor. Curiós això que aportes, la societat de la informació, jo crec que un punt interessant. Aquest era el seu punt cristià? Tu què em diries que era el punt cristià de Tolstoi? El seu punt cristià jo crec que estava en la cosa de la moderació i la moderació, o sigui, ser una persona moderada, no tenir excessos, o sigui, aquesta cosa de respectar una llei moral. I després, em surt en castellà, l'amor al prójimo. L'amor al prójimo és central en tot el discurs. O sigui, ell considera que parla molt de la divisió del treball. Per exemple, la divisió del treball és una cosa que... Perquè ell considera que l'única forma de ser lliure realment i de treballar de forma lliure, la llibertat també és central, és treballant al camp.
perquè llavors sempre que hi ha una màquina entremig hi ha certa forma d'alienació i llavors s'ha de treballar el camp. El que passa és que no és tan radical com per dir desfem-nos de les màquines. Ell que considera és que ha d'haver d'alguna forma un respecte entre nosaltres participant de produccions que ens agradin i que ens interessin, saps? Perquè ell també insisteix molt en aquesta cosa de que la proposta marxista de repent tothom treballarà de tot i tal, al cap i a la fi tothom prefereix ser artista o intel·lectual que fogoner, saps? Vull dir, llavors ell parla d'aquesta cosa de a través de l'amor saber quines coses necessitem i d'alguna forma entendre'ns i poder anar respectant les diferents tasques des de la llibertat i des de l'amor. És que és un discurs cristià. Però anarquista també, perquè... No m'encebaren les respostes, m'ha agradat molt. Sentia pel micròfon els sospirs finals del cristianisme, com un drac aquí, i foc pels queixals. No, em sembla molt guai aquesta secció de manifest i Tolstoi, pues, no sé si va arribar a explotar pels aires o no. No, tot el suport a l'antiautoritarisme. La tomba de Tolstoi. Jo no sé què havíeu pensat, però jo he portat el que ja comença a ser típic, que és el personatge històric. Has portat el... Ah, sí? Me l'havia preparat, el tenia guardadet per si de cas, el puc enxufar aquí si ja heu acabat la secció, però no em vull ficar pel mig perquè jo encara no he sentit com la cascadeta del final, saps? Correcte. Molt bé, és que m'ha sorprès, és que no esperava el personatge històric. Estem una mica rovellats, veníem d'un mes així complicat. No ho puc creure. Aquí... Convidem a participar al nostre públic convidat, en part perquè aquesta és l'essència del programa i volem que participi com més gent millor, i en part també perquè no me mirin el mòbil des de darrere, perquè és on tinc la informació del personatge i, claro, llavors ja... Per això han vingut, estan a sou. No té gràcia la cosa, saps? D'acord, és que no pensava que anés a passar això, llavors a veure com ho organitzem. Expliquem-los una mica com funciona el tema del personatge històric, clar, a veure. Bé, el personatge històric és, a part de lo que fa el Josep, perquè és un màquina, és com el vincle amb el que fèiem abans als programes històrics, i llavors fem un petit joc ara al final perquè endevineu quin personatge històric és. Llavors hi ha unes pistes, avui també us aviso, les pistes són com biogràfiques. Jo estic a la taula de soia, a mi no m'ha arribat cap informació que hagi de posar res. Bueno. Ens cantaràs alguna cosa tu... Jo només te dic que podries anar ficant una mica de Carlos Puebla per sota, si vols, tot aquest rotllito, i us ho deixo ja com a primera pista inconexa. Tu quan parles en general, jo ja escolto Carlos Puebla per sota, o sigui, per mi és una cosa que quan t'escolto ja passa. La reforma agrària va, de todas maneras va. Duro con él tampoc la fiquis, no? Potser no cal aquesta, fica la que vulguis. Però bueno, jo us la deixo aquí. La primera pista és que... A veure, hi ha diverses pistes, la qüestió és que cada pista va ser una mica més complicada, llavors, a veure qui és capaç de dir qui serà. Va afinant una mica més, perquè no aneu tan lluny. Vale, deixem a Carlos Puebla un moment, prepareu-vos, penseu. L'Isarn, vull dir, ja us podeu imaginar per on va la cosa, no? Si podeu provar amb els mites comunis i veiem. En este momento hay muchos contra la ley de la sierra que pretenden que la tierra la repartan en cartuchos, pero la reforma agraria va, de todas maneras va, pero la reforma agraria va, de todas maneras va. Sin nombre, en gentes de mente plata que exigen para la vaca lo que le niegan al hombre, pero la reforma...
Bé, doncs començarem amb les pistetes perquè us veig aquí tots molt preocupats, Que m'agrada posar-vos en tensió. No m'agradaria fallar. Doncs bé, aquesta persona us fico el nom de naixement, l'any de naixement, tot i que el 6 de febrer del 1932, podeu imaginar que va néixer a La Habana. Podia ser, de l'altra manera. I va ser un dels barbudos. Uf, uah. De barbudos n'hi havia molts, I penseu que jo sempre vaig amb la puntilla també a buscar aquí. Un dels barbudos. Heu de comptar, com sempre dic, amb els intangibles de les preguntes. És que la primera pregunta... A veure, heu de saber que lo primer que diu és mentida, quasi. O sigui, la primera pista sempre és una pista que lo que et condueix és a un carreró sense sortida. O sigui, no... Barbudo, Revolució Cubana... A veure, què podem provar aquí? Hi ha molts cubanos així a la història. Hi ha molta barba. A micro s'ha de dir. Jo en tinc un, però no m'agradaria encertar-lo a la primera. Leiva. Pot ser que fos de pares anarquistes? Com tots. Podria ser que fos... Vale, llavors... Podria ser que fos... He de pensar una altra persona. O podria ser que no, Què anaves a dir? Tu creus que Fidel Castro de pares anarquistes? Vaya retirada a temps, no? O sigui, juga-te-la, saps? No passa res per fallar. No sé què ha passat aquí. S'ha de dir algun nom. Jo és que en coneixeré 2 o 3, és que no en pillo ni un. Crec que no n'he acertat cap a cap programa. El noi de sucre. El noi del sucre l'has encertat tu, és Elisa no encertes res. Vale, a veure, va, Fidel. No, Fidel no és. Fidel no era de pares anarquistes. Camilo Cienfuegos. És que l'anarquisme és que el que passa és que és molt ampli. Jo vull que participi el públic perquè a mi el que me motiva és que ho encerti la penya que ve de públic, o sigui que ja que hem fet una també veig que són I29, me guardo la resta de preguntetes i jo crec que encertem-la ja. Vila, a micro. És que el que he trobat jo... Això els mòbils ajuda massa, Hauríem de vindre aquí a pelo. És el que em salva la vida, no? Ha utilitzat el mòbil. Jo crec que queda invalidat si ha utilitzat el mòbil. Clar, és que jo el tinc agregat al Facebook. Home, si el tens agregat al Facebook, per favor. Què? Si es pogués veure... Què és Leiva? De fet, té molt... Leonardo Padura. Molt similar a Leiva, Portava un barretet, va morir a Cienfuegos... Clar, nacía Camilo Cienfuegos Gorriarán. El públic ha encertat una altra vegada. Però quina rapidesa. És que em tenia d'amic al Facebook. Hòstia, que fort. Vale, pues Isarn. He de reconèixer que m'ho he de currar una mica més. Potser era massa fàcil, Era massa fàcil. No he pensat bé la pista, no? Públic, o sigui, el públic que portem nosaltres va ser... Us he infravalorat, perdoneu. Que hi havia 50 persones a la porta i hem anat depurant. O sigui, aquí tenim... Posat en la cristiandat, ja ara m'he flagelat una mica. Això ha estat només com la primera entradilla de la cristiandat en el programa, Això anirà més. Som un programa cristià? Bé, moltes gràcies per escoltar-nos, ens escoltem la setmana I gràcies a tu per venir. Clar que sí. Deixem una mica Carlos Puebla al final i ens veiem la setmana que ve. Acá, a Ràdio Contrabanda 91.4. Esto encierra y haya un guajiro sin tierra, latifundios para qué. Pero la reforma agraria va, de todas maneras va. Pero la reforma agraria va, de todas maneras va. Que se mantengan en paz la reacción y sus fusiles, porque aunque lluevan raíles, la reforma agraria va. Pero la reforma agraria va, de todas maneras va. Pero la reforma agraria va, de todas maneras.